Jo soc l'Anna Vilamú, soc de Vic, però ja fa bastants anys que estic vivint a Barcelona. I jo soc l'Albert Gironès, soc de Valls, també fa bastants anys que estic vivint a Barcelona. Nosaltres presentem el projecte Tirar la Pedra, que s'emmarca dintre del Bòlit Mentor 2018-2019 i l'hem desenvolupat a l'Institut Carles Rahola de Girona. La nostra manera de treballar com a artistes és una mica la forma també en què ens hem aproximat en aquest institut, no? I nosaltres partim sempre molt del context i del que el context ens suggereix. Llavors, partint de la desconeixença tant de Girona com del context d'aquest institut, hem proposat als alumnes com a, diguem, centrals en quant a la investigació i en quant al desenvolupament del projecte. Llavors, una mica la metodologia que hem fet servir és d'observació de l'entorn que habitaven, és a dir, de l'institut, d'anàlisis de les coses des d'una distància també, i també sobretot hem intentat donar molts referents o bastants referents en relació a l'art contemporani, perquè creiem que és un tema que no es tracta potser molt des de l'institut i en canvi a nosaltres ens interessava intentar obrir-los una mica les portes cap a aquest lloc. A nivell més del que hem fet, aplicant aquest esquema que parlava l'Anna, la nostra primera proposta amb què vam arribar a l'institut va ser la de fer un símil entre l'espai públic i l'institut. Primer era com el pati de l'institut, però aviat ens vam donar compte que el que tenia més sentit era tot l'institut, perquè la proposta d'aquest any del Bòlit Mentor és l'espai públic, doncs nosaltres vam començar d'aquesta manera. I per tant, i amb aquesta idea d'analitzar l'espai, el primer que vam fer és una sèrie de rutes per diferents parts de l'institut, intentant que els alumnes i les alumnes ens expliquessin coses de l'institut que nosaltres no sabíem perquè és com que arribàvem directament des de fora. I vam crear una compte d'Instagram on ells anaven publicant fotos a l'hora que anaven comentant coses de cada lloc de les fotos i a partir d'aquestes imatges i aquests textos vam generar una espècie de mapes que per una banda tenien com aquesta part més objectiva de l'edifici de l'institut i el pati, però per l'altra hi havia com aquests relats com més subjectius de doncs aquí va passar això, aquí un dia vaig caure, aquí va passar això i després van instal·lar la càmera. I tota aquesta fase prenia de referent un artista que és la Mireia Oltra, que també ha fet com una investigació entorn a un espai que és Vilanova i la Geltrú, un barri concret de Vilanova i la Geltrú. Llavors ella va venir també a fer una sessió i explicar el seu projecte, que també és això que parlava abans, dels referents de l'art contemporani. Llavors va ser a partir d'aquests mapes i aquesta manera de treballar com d'anàlisi que vam intentar conduir una mica la idea de dir, doncs ara que coneixem l'espai, ara que coneixem l'institut de diferents maneres, anem a intentar projectar com ens agradaria que fos. I anem a veure què ens agradaria que hi hagués, per exemple, al pati, i van sortir una llista de moltes idees que anaven des de m'agradaria que al pati hi hagués una piscina, o m'agradaria que al camp de futbol hi hagués un marcador, o que dintre de l'institut hi hagués un estudi de gravació perquè jo faig música i no sé què. I vam fer com tota la pissarra plena d'idees per després fer una votació i veure d'aquestes idees quines són les que interessen més en general a la classe. I el que era interessant d'aquestes idees també era que algunes parlaven com de canvis molt físics, com dir, instal·lem una piscina, però d'altres també parlaven com de qüestions més simbòliques, com els rols de poder, les normes que regeixen l'institut. Vull dir que hi havia com molts plans, diguem, de canvi, d'actuació, de possible canvi. Llavors vam fer les votacions, en van sortir 3, que tenien sobretot a veure amb aquesta idea dels rols de poder, perquè eren volem que les nostres cadires siguin tan còmodes com les dels professors. Vaja, que volem les cadires dels professors. Sí, volem les cadires dels professors. Volem que les classes duren 50 minuts. Volem que sortir a l'hora del pati o alguna cosa d'aquestes. Sí, però una mica pensant en les normes que hi ha a l'institut. I llavors la nostra proposta va ser a partir d'aquestes 3 idees dir, doncs, com des de l'art contemporani, des d'aquestes referències que més o menys hem anat ensenyant i des de totes les estratègies que hi ha dintre dels processos de treball des de l'art, podem intentar acostar-nos al màxim amb aquestes 3 idees. Que sabem que no podem construir una piscina o que no podem ara dir, no, és que les classes duren 50 minuts i ja està, però quines maneres tenim d'intentar com aproximar-nos, al final és aproximar-se al màxim. Sí, o intentar adonar-nos que nosaltres, demanant o actuant, fent, som capaços de canviar les coses ni que siguin 5 minuts. Vull dir que tenim més capacitat d'actuació o de transformació de la que realment ens pensem que tenim.